És l'última bateria que em queda. Hòstia, tio, és que per flipar, eh? Ara, fota-li un... Com amb la càmera, tio, que és aquí no veig. Mira. Me cago en Déu. És que, tio, jo què sé, tio, semblen plumes, tio. Veus o no? Segur que sent soroll. Home, tio, ja veus si sent soroll. Que des de fa rato que sent soroll. Que sí, collons, que sí. Hòstia. Escolta. Ho sents o no? Puta, Déu! Va, corre, Llons, tia, va!